El trastorn del espectre alcohòlic fetal, que és l'abreviatura és TEAF, és una malaltia que està provocada per l'exposició a l'alcohol durant l'embaràs, és a dir, la mare que consumeix alcohol durant l'embaràs, això afecta el desenvolupament del sistema nerviós, bàsicament, encara que també pot afectar altres òrgans, i dona lloc a una sèrie d'alteracions, que poden ser malformacions o d'altres estils. Llavors, això es diu trastorn de l'espectre alcohòlic fetal. És un espectre, és a dir, que inclou diverses formes clíniques. La més coneguda és la síndrome alcohòlico-fetal, que pot ser completa, parcial, llavors hi ha trastorns neurocognitius o hi ha malformacions. El nombre de persones que afecta no el sabem. Probablement el nostre entorn hem de diferenciar la població general i llavors alguna població específica. Llavors la població general s'estima que la prevalença sempre s'havia dit que era molt baixa, però en estudis en països similars al nostre està entre el 4 i el 7% de la població, però això s'ha d'establir bé perquè encara no ho sabem. I llavors en poblacions particulars és molt freqüent, molt prevalent en la població procedent de nens i nenes adoptats en països d'Europa de l'Est. Llavors en un estudi que vam fer en col·laboració amb altres hospitals aquí a Catalunya vam trobar que era del 50%, però probablement és més alta. La causa principal, evidentment, és el consum d'alcohol durant l'embaràs. Hem de pensar que l'alcohol no és una substància segura en absolut, que té la particularitat de que afecta des del principi de l'embaràs, i moltes vegades la dona, quan sap que està embarassada, ja ha passat un mes de l'embaràs. Per tant, el missatge sempre ha de ser que quan una dona es vol quedar embarassada, tant ella com la seva parella han de deixar de consumir alcohol. No hi ha cap quantitat segura d'alcohol que es pugui consumir durant l'embaràs. Aquest és el factor més important. I els factors de risc associats a això solen ser socials, vull dir que és més prevalent la població adoptada perquè viuen en una societat en què el consum d'alcohol és molt important entre la població general, molt més entre embarassades que tenen un problema social i socioeconòmic tan important que porta a que abandonin o perdin la tutela dels seus fills, i per tant aquest és el principal factor de risc. El trastorn de l'espectre alcohòlic fetal té símptomes sobretot a nivell neuropsicològic, ¿vale? Això vol dir que tenim tant la vessant cognitiva com la conductual. Tenen símptomes des de nivell de memòria, és a dir, capacitat de memoritzar coses, com a la capacitat d'organitzar-se en el seu dia a dia, la capacitat també d'atencional, és a dir, tenen uns períodes d'atenció molt, molt curts, i llavors a nivell conductual són nens i nenes que acostumen a ser molt, molt impulsius, sobretot. També trobem tot el tema de l'atenció, també amb la part conductual, i també poden tenir temes més a nivell de conducta adaptativa, és a dir, de saber seguir rutines d'higiene, seqüències en el seu dia a dia, etc. El diagnòstic del TEAF és bàsicament clínic. Llavors hi ha una sèrie de criteris que estan internacionalment acceptats i que inclouen l'antecedent confirmat del consum d'alcohol durant l'embaràs o algun equivalent de que la mare hagi consumit alcohol. Després hi ha signes físics com poden ser el pes, la talla, el perímetre cranial per sota d'un valor determinat, que és el percentil 10. Després hi ha trets morfològics, que només són 3 els que puntuen, que és que l'obertura dels ulls estigui també per sota del percentil 10, i després hi ha signes relacionats amb el filtre, que és l'espai que hi ha per sota del nas fins al llavi superior, i la forma del llavi superior. El trastorn de l'espectre alcohòlic fetal es diagnostica amb la part clínica, que fa el metge o el genetista, i després també hi ha una part neuropsicològica que acostuma a fer un psicòleg o una psicòloga. En aquesta part, el que fem és passar una sèrie de tests o diguem, proves validades, i s'avaluen uns 9 dominis cognitius i conductuals. Entre ells, doncs, l'atenció, la memòria de treball, la impulsivitat, el llenguatge, etc. Fins a 9. D'aquests dominis, en funció de la categoria diagnòstica, se n'han de complir un o dos. Per exemple, en la síndrome alcohòlica fetal i la síndrome alcohòlica fetal completa, necessitem que es compleixi un àrea, diguem, que hi hagi una àrea compromesa, ja sigui en la part conductual o en la part cognitiva o en les dues, també es poden presentar les dues. El tractament del TEAF és principalment a nivell psicològic, és a dir, en una consulta amb un psicòleg o una psicòloga, aquest és el principal. Tot i que també a vegades necessiten tractament psiquiàtric perquè molts nens, sobretot que tenen molta impulsivitat, necessiten doncs medicació. Per altra banda, també, moltes vegades, si tenen, per exemple, simptomatologia a nivell de llenguatge, es pot necessitar un logopeda o un terapeuta ocupacional en cas que hi hagi compromesa tota la part motriu, etc.
Una de les recomanacions més importants a fer, sobretot a la família que conviu amb aquestes persones, és el fet de treballar les expectatives que tenen envers la persona. És veritat que tots els pares volen el millor pels seus fills i que arribin el més lluny possible, però és veritat que s'ha d'entendre que partim d'un perfil amb unes capacitats ja molt limitades, i no només la capacitat, sinó també la capacitat de desenvolupar les habilitats necessàries, no?, per la vida diària. Llavors és veritat que aquest treball amb les famílies, doncs, és molt important. La principal recomanació per conviure amb una persona afectada de TEAF seria la paciència, que és una cosa molt bàsica, però que és veritat que és el més difícil en aquests casos. Que ens trobem amb perfils que són molt irregulars, és a dir, que hi ha dies que funcionen força bé i dies que funcionen molt malament, en funció dels estímuls que han tingut, de si han descansat, etc. Llavors, pot portar molt al límit en el seu entorn. Llavors, són nens que moltes vegades tenen crisis conductuals molt, molt fortes per estímuls o desencadenants molt petits, i les crisis, evidentment, poden portar al límit sobretot a la família. Llavors, és veritat que hi ha un treball psicoeducatiu a nivell familiar molt important. El diagnòstic de TEAF, és a dir, quan arriba a la família, acostuma a ser una cosa bastant negativa, no? Ho viuen com algo molt negatiu i han de fer un procés de dol. Tot i així, quan aconsegueixen fer aquest procés, tant l'afectat com la família ho veuen com una cosa positiva, en el sentit de que han trobat una causa que explica aquelles problemàtiques, no?, que té el seu fill. És a dir, molts adolescents el que em verbalitzen a mi directament és que han sentit un alleujament. Han sentit un alleujament de saber que totes aquelles dificultats que han anat tenint al llarg de la seva vida i que segueixen tenint, no és un problema seu, propi, de que no ho vulguin fer o de que no tinguin la capacitat o que és una cosa que han provocat ells, sinó de que és una causa externa. És a dir, hi ha una causa que explica que estiguin patint tot allò, no?